Vinga. Moltes gràcies. Molt bé. Va, sí. Tenim el govern que Catalunya es mereix. Home, va, no n'hi ha per tant. Vinga. A següent. Seu aquí, seu, sense por. Què? Tu també ets un dels nous alcaldes que vàrem aconseguir el dia 22? No. Jo ja fa 4 anys que governo. Ah, carap. I t'has portat bé aquesta legislatura? Sí, he fet molta bondat. He asfaltat 6 carrers i no he malversat gens de diners públics. Bueno, potser una miqueta, però és que vaig passar un mal moment. Això és perquè vares pactar amb els socialistes i han estat una mala influència. No. Ai, entremaliat. I què? Què t'agradaria? Doncs voldria més diners per fer un poliesportiu i asfaltar 5 o 10 carrers més i un esclèstic, sisplau. Sí. Sí, és que així els plens de l'Ajuntament serien menys avorrits. Bé, ja veurem què podem fer. De moment, com que has estat un bon minyó, a tu també et donaré el nou fons de supervivència per alcaldes convergents. 20.000 euros. Bueno! Ep, no te'ls gastis tots de cop, eh? Gràcies, president! D'il·lusió. I no t'oblidis de rentar-te les dents 2 cops al dia. Vale. Dóna'ns la pasta o et deixo com un colador. No, el fons de supervivència no, sisplau. Porta cap aquí, mitja merda. I ara fot el cap. No, però és que... Aire! Compte que ve el següent. Què dius, que t'han fotut tots els diners? Caram, noi, sí que em sap greu. No, jo ara no et puc donar res fins d'aquí 4 anys. Em ve il·lusió. Molt bé, masco. He de reconèixer que el teu pla ha estat brillant. Hem quedat bé amb tots els alcaldes i sense gastar-nos ni un cèntim. Gràcies. Escolta, anem tirant, que encara ens queda molta feina. Vinga! D'acord, nois. I Xavi, aquí tens la teva part del botí. Així pots complir la teva promesa d'ajudar els pobres. Ja, però és que jo realment el que vaig prometre era més despesa social. Digue'l com vulgui, Xavi. Apa, vinga, que vagi bé. Parlem. Dóna'ns la pasta. Ho deixo com un colador.